Els problemes d'accés a l'habitatge són indubtables i avui hem sabut que la llei balear de turisme no ha fet augmentar l'oferta de pisos ni de venda ni de lloguer, tal com sí que està passant a Palma. Després de saber que molts de propietaris de Mallorca han començat a vendre pisos que fins ara llogaven a turistes per por a les multes, ens hem preguntat quins efectes està tenint la norma a Eivissa i ens hem trobat que no n'està tenint cap. A Palma, algunes persones que havien comprat pisos com a inversió per llogar-los als turistes els han començat a posar a la venda per mor de la nova llei balear de turisme, aprofitant que ara els preus al mercat immobiliari són elevats. A Eivissa, però, no és escàs. Bueno, yo tengo que decir que no hemos notado mucho. El que haya muchos más pisos en el mercado residencial sí que se ha notado. Algún propietario que en lugar de alquilar por miedo, en lugar de alquilar turísticamente como hacían antes, ahora ha pasado al alquiler de todo el año, pero no ha sido una avalancha como se esperaba. A Eivissa, els residents es gasten de mitjana un 82% del salari íntegrament al lloguer i hi ha dificultats en trobar lloguers per tot l'any. Segons els immobiliaris, la nova llei autonòmica no ha canviat les coses. Además, los precios siguen siendo altos, con lo cual la verdad es que vemos que acuden a nosotros muchos trabajadores que ya están buscando para la temporada, personas que viven en la isla y que necesitan pisos para todo el año, y hay muy pocos, es que apenas hay, y además los precios no han bajado. L'illa d'Eivissa té poc més de 142.000 habitants i es comptabilitza una xifra de càrrega de 26 turistes per habitant, la segona més alta del món. Això ha comportat que l'estiu passat es donguessin lloguers desorbitats. L'Associació d'Immobiliàries de PIMEF espera que no es repeteixin aquestes situacions enguany, però no posaria la mà al foc. Yo espero que no, la verdad es que no sería deseable. Yo creo que en este momento el mayor problema que tiene Ibiza es la falta de vivienda. Malgrat la posada en marxa de la llei, el mercat immobiliari eivissenc es manté estable. Ni hi ha més pisos, ni són més barats.